Carla, explica'ns què és la cuina i què hi feu. La cuina és l'apartat d'investigació de la companyia Sargantana. Aquí, doncs, evidentment, investiguem. Què investiguem? La cuina ja fa anys que funciona, fa 4 anys. Ara mateix estem en el 6è cicle. I en cada cicle s'han anat buscant eines que crèiem que necessitava l'actor per arribar a una bona interpretació. Aleshores, en l'anterior cicle el que vam fer és recollir totes les eines que s'havien trobat en els altres cicles i posar-les en pràctica per veure si realment funcionaven. Com que vam veure que sí, ara hem passat a un altre apartat. Concretament, com ho feu? Bé, en aquest moment ens estem centrant en els verbs acció, els verbs que ens descriuen exactament què fa el personatge en escena. Estem classificant o intentant classificar aquests verbs per veure quins realment són verbs, acció, i quins no ens serveixen per actuar. I també estem intentant delimitar quina vida utilitza cadascun d'aquests verbs. Si utilitza més la vida verbal, la psicològica, l'emocional o la física, per veure cap on tendeix. Aleshores, a part d'això, per treballar tot això i per veure si funciona, ara mateix estem treballant amb textos de diversos autors, d'autors molt diferents en estil i en època, per veure si tot el que s'ha treballat fins ara a la cuina, tot el que de moment sembla que ens funciona, veure si es pot utilitzar amb cadascun dels estils teatrals que existeixen, o si necessitem modificar segons quina cosa, o per segons quin estil hi ha tot de coses que normalment treballem que ja no ens fan falta perquè no és necessari, doncs tot això estem intentant veure. Molt bé. I en un principi què t'ha portat a entrar a la cuina? Bé, jo el Jordi feia anys que el coneixia, havíem coincidit estudiant junts i el vaig retrobar, em va explicar fa temps que estava fent aquest projecte de la cuina. Des d'un principi em va interessar molt i quan el vaig provar vaig veure que m'agradava, que era el meu lloc. De fet, jo ja he estat diversos cops en companyies d'investigació teatral i bé, jo crec que m'agrada aquest tipus de treball. I com a actriu, què t'aporta? A mi m'ho aporta tot. Crec que la investigació és fonamental i aquí bàsicament és un lloc on un actor se sent lliure per buscar de veritat. No està restringit i pot buscar, pot fer totes les preguntes que hagi de fer i jo hi estic molt bé.